Vols canviar de pell, vols les plomes que els hi cauen als ocells, recapitular les mentides que t'has dit al llarg dels anys, que mai no seràs capaç, que et vens la inseguretat, que no necessites ningú, que tota sola arribaràs. Aquesta és una candidatura ja imparable i també la convicció, la fermesa de saber que el canvi necessari a Premià de Mar només és possible si Crida Premianenca té un molt bon resultat a les eleccions del 26 de maig i saber, estar convençut, que tindrem aquest molt bon resultat a les eleccions del 26 de maig. Per tant, visca Premià de Mar i visca Crida Premianenca. Llença des del cim més alt i crida, crida, abraça.